Benvolguts i benvolgudes amics i amigues de la Catalunya Nord. Per mi és un honor poder-vos adreçar aquest missatge amb motiu d'aquesta diada del 7 de novembre, una diada que ens afecta a tots, perquè commemora la partició del país, la partició traumàtica del país, amb una ratlla que els catalans no vam decidir, que els catalans no volíem i no volem, perquè ens partia, aleshores ja partia famílies, partia, en fi, territoris, interessos comercials, però sobretot partia l'ànima del país, la seva llengua, les seves relacions humanes. És una ratlla que la van decidir dues potències, en aquest cas la monarquia francesa, la monarquia espanyola. Dues potències que en qualsevol del règim sempre han tingut una obsessió en relació a la llengua catalana, en relació a la identitat nacional catalana, que és intentar anorrear-nos. Tanmateix, som aquí i hem sobreviscut, efectivament, a divisions traumàtiques, 1659, a setges i guerres i derrotes militars, 1714, a les dictadures diverses, a règims d'un costat i de l'altre que han tingut tots aquest mateix fil roig, aquest mateix propòsit d'intentar anorrear la nació catalana. I som aquí, no se n'han sortit i no se'n sortiran. I sobre aquesta manera de resistir, de ser resilients, crec que és el que hem de construir els nostres futurs compartits. Nosaltres hem après que no és només sobreviure, sinó que és viure allò que necessitem. Hem sobreviscut, sí, hem sobreviscut gràcies, sobretot, i a vegades gairebé exclusivament, a la gent, a les persones que després de la ratlla de la frontera la van travessar, a les persones que després de la caiguda de Barcelona la van reconstruir, a les persones que després d'una guerra, d'una dictadura, s'hi van oposar, van resistir i al final van vèncer. Sobre aquesta actitud, sobre aquest capteniment, és clar que hem de guiar les decisions del nostre futur. Hem après això de la història. Però insisteixo, no es tracta només de sobreviure com a nació, es tracta de viure com a catalans, perquè hi tenim dret, perquè nosaltres com a catalans tenim dret a viure com a catalans. Siguem del nord o siguem del sud, de l'est o de l'oest, catalans tanmateix. Bona diada, amics i amigues de la Catalunya Nord.